molt bon dia i benvinguts a la 7a edició d'aquesta jornada del Dia Mundial de les Malalties Minoritàries, que enguany celebrem en un lloc molt especial, com és la Pedrera de la Casa Milà, aquí a la nostra ciutat, aquí a la Sala Gaudí de Barcelona. El lema que s'ha fet aquest any a nivell d'Europa és «Tothom mereix les mateixes oportunitats i accés a l'atenció sanitària». Sembla senzill, oi? Més de 7.000 malalties minoritàries tenen actualment nom i a Catalunya més de 400.000 en pateixen alguna o bé diverses. Destacant que el 80% són d'origen genètic. Aquesta jornada divulgativa uneix les veus d'afectats i afectades, professionals de la salut, recercadores i recercadors, representants institucionals, que per tal d'informar sobre les malalties minoritàries i donar-ne visibilitat. Abans de començar, deixeu-me agrair en nom de tot el comitè organitzador de la vostra assistència i informar-los que el meu paper avui serà moderar totes les ponències que n'hi ha unes quantes. La primera taula de debat, que porta com a títol Equitat a l'accés als tractaments d'alta complexitat, i demanem als seus membres que us presento i a continuació que ens acompanyin aquí a l'escenari, presenten i moderen la taula. Joan Carles, gràcies pel teu testimoni, per la teva fermesa, per la teva lluita com a pare. Quim, ets un crac. Ets un crac. Ariadna, no deixis de pedalar mai amb aquest entusiasme. I Esther, Déu-n'hi-do, molta força. Jo crec que, senyors, deixem el guió, un fort aplaudiment per tots ells, de veritat. Gràcies. Acabant ja aquest dia tan important. Mireu, jo vinc de Girona i com abans de fa 2 dies o així la Iolanda m'ha dit Albert, has de venir a fer la xerrada de les malalties minoritàries i vaig dir, hòstia, jo això no ho he fet mai, aquest tipus de xerrada, aquest tipus de festa d'avui. I m'he emocionat moltíssim, sobretot ja no només per les famílies, sinó per als professionals, per la il·lusió que hi dipositem tots. I que jo avui m'emporto cap a Girona un lema gravat al cor que és fent pinya. Però clar, llavors dic, encara hi ha sorpreses. Jo també no m'han volgut dir la sorpresa al final del quart guardonat. Jo també estava allò que no sabia on anava. Però ells m'han dit, ho amenitzarem amb música. Sabeu que la música és el transport vital dels sentiments i de les emocions. I em van dir, hi ha una noia que vindrà a fer el tancament. I he estat llegint tot el que ha fet i realment, mireu, la pell de gallina ja la tinc abans que la presenti. És Clara Olondri, sisplau. Fort aplaudiment. She just wants to be beautiful, she goes unnoticed, she knows no limits, she craves attention, she praises an image, she prays to be sculpted by a sculpture. Oh, she longs